Bon dia! Anem a veure què és l'apostrofació. Veureu que hi ha unes cosetes que són els apòstrofs, que són, mireu ahí, esta cometa, la veieu? Mira. En l'apostrofació tenim un exemple de què és l'apostrofació. L'apostrofació, l'apòstrof, perdó, és esa coma. Què fem en esa coma? Pues substituir el o la més una vocal. Us poso un exemple. Si volem escriure la àguila, què fem? Llevem esta A i la canviem, la substituïm per un apòstrof. Veieu? Per exemple, com en valencià es pot fer, podem posar un article davant del nom propi. Per exemple, posem l'Emili. Què és el que fem així? Igual, substituïm i col·loquem un altre apòstrof. L'Emili. Tenim dos exemples de el i la més vocal. Passa exactament igual quan trobem el i la més la H, paraules que comencen per H. Però trobareu en l'exercici 4 quines paraules no segueixen aquesta regla. Per exemple, la universitat. D'acord? Si teniu algun dubte, si no enteneu alguna cosa, per favor, escriviu i m'ho conteu o m'envieu un WhatsApp. Un beset, cuideu-vos molt.